Hola, us ensenyaré el truc de màgia d'ordenar les cartes mitjançant el procés de desordenació. Necessitem 9 cartes de pòquer o de baralla espanyola. Jo tinc 9 cartes de piques de pòquer, com sabeu a l'A és a l'1. I primer de tot ordenarem les cartes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. Mostrem al públic que estan ordenades. Ara demanem algú del públic o el nostre ajudant que ens faci un tall pel mig, més o menys, i posi una pila a la dreta. La pila que estava a sota la posem a sobre. I ara realitzem 2 piles. Posem una carta a l'esquerra i una a la dreta. Una a l'esquerra i una a la dreta. Una a l'esquerra i una a la dreta. A l'esquerra i una a la dreta. Ajuntem les 2 piles. Podem ensenyar al públic que estan desordenades. I tornem a fer el mateix pas. Fem un tall pel mig, més o menys. La part de sota la posem a dalt. I realitzem 2 piles. Posem una carta a l'esquerra i una a la dreta, una a l'esquerra i una a la dreta, una a l'esquerra i una a la dreta. Ajuntem les 2 piles un altre cop. Podem tornar a mostrar que estan desordenades. I fem per tercer cop el mateix. Fem un tall, passem la part de baix, la pila de baix a dalt, i tornem a fer 2 piles, una carta a l'esquerra i una a la dreta. Ajuntem les 2 piles un altre cop. Molt bé. Fins aquí hem arribat a... Necessitem ara dir les paraules màgiques. O bufar, o el que sigui. Però aquestes cartes no es poden ordenar soles. Un mag sempre ha de tenir les seves paraules, com abracadabra o el que sigui, no? Que màgicament s'ordenin les cartes i mostrem com les cartes surten ordenades. 7, 8 i 9. Molt bé.